Hola, sóc el Frank Aleu. Em fa molt feliç dir-vos que estic preparant una nova versió escènica de Turandot, coincidint amb els actes de celebració del 20 aniversari de la reapertura. Serà un Turandot on el disseny escènic serà important, revolucionari, en certa manera, amb l'ús de noves tecnologies, i que crec que us sorprendrà. La virtualitat s'enfronta a la realitat i l'amor en surt vencedor. Crec que és una proposta interessant i us hi esperem amb moltes ganes.